Ja estem ací, som com. Avui estem d'estrena, aquest divendres, i a partir de la setmana que ve, tots els dijousos per la vesprada tindreu una nova entrega d'aquest programa per a conèixer tota l'agenda cultural de la comarca de l'Horta Sud. I en la nostra estrena tenim un convidat de luxe, com és Carles Alberola, que precisament estrena aquesta vesprada al Tama, Teatre Municipal d'Aldaia, la seva nova obra amb la seva companyia, Albena Produccions, Waterloo. Amb ell anem a parlar ja de seguida per a que ens conti tots els detalls. I també ens va acompanyar, no eixim del Tama, seguim al Tama, perquè Francis López, la directora precisament del Teatre Auditori Municipal d'Aldaia, va ser la segona convidada del nostre primer programa. També us presentarem a Andrea, a la nostra reportera, que setmana a setmana anirà recorrent les ciutats i municipis de l'Horta Sud per a contar-nos tot el que dona de si. I també el nostre amic Manuel. Després, al final del programa, coneixerem a Manuel i amb ell farem també visites molt interessants, però això ens ho va contar ell. Així que nosaltres ja arrenquem, som com. I comencem la nostra primera entrevista de Som Com i ho fem amb un convidat de luxe. Ell és Carles Alberola, una de les cares més, si no la més visible, d'Albena Produccions. Benvingut, Carles. Hola, moltes gràcies. Què tal? S'alça un poc el confinament, comença la desescalada altra vegada i ho feu estrenant Waterloo, que va tindre que ajornar-se la seva estrena precisament del mes de desembre i s'estrena al Dalla, al Tama, aquesta vesprada. Sí. Parlem de Waterloo. Què és Waterloo? L'última producció d'Albena. Bueno, Waterloo és un projecte que venim acaronant ja des de fa un any. Ara, precisament fa un any, Pasqual Alapont i jo mateix vam acabar d'escriure el text i ens va agafar la pandèmia i això va provocar que es retardara en el temps. Després es va ajornar l'estrena per 4 vegades i finalment ho podem presentar avui mateix al Tama. És un monòleg que tanca un poc forma part de la trilogia de currículum, ficció i ara mateix Waterloo. I és un viatge per la memòria, per parlar d'aquella gent, moltes vegades de la nostra família, del nostre entorn, gent amb totes les seues històries i com amb el fet de contar les històries de la gent que ja no hi és al nostre costat és la manera que tenim de que estiguem vius, no? De que continuem existint al nostre costat. És un procés de redescobriment i un viatge cap a la infantesa. En fi, espero que la gent el pugui gaudir tant com nosaltres en totes les fases que hem tingut del procés de creació. Parlem precisament d'aquest procés perquè està escrit a 4 mans, junt amb Pasqual Alapont, amb qui també vas escriure, per exemple, Tic-Tac, no? Sí, amb gran èxit. I, bueno, comptes perquè escriviu a 4 mans, tu eres qui representa un monòleg i dona'ns un poc la història en concret d'esta fotografia, si té alguna història, és una fotografia teua, per exemple, o no? Bueno, això forma part de l'espectacle i, per tant, no puc desvelar. Ho he fet sense voler, no ho sabia. Ha sigut la curiositat. Però has fet bé en el sentit que l'espectacle naix d'una foto. A mi, i la proposta de l'espectacle va néixer en parlar Pasqual i jo de coses que ens interessen sempre abans d'abocar-nos ja a l'escriptura. Parlem de coses que per a nosaltres són importants i que esperem que el públic ho pugui compartir amb nosaltres. No? I hi ha una cosa que tant ell com jo fem, i sé que fa molta gent, que és entrar en aquest àlbum de fotos, tot i que, per exemple, el nostre àlbum de fotos era un àlbum que era una caixa on guardàvem totes les fotos, no? de la família. I aleshores era un festival, això ho recordo quan era menut, traure aquestes fotos i anar comentant-les, parlant de la gent i de la seva manera de ser, de lo que va passar aquell dia. I en recordar això vaig pensar que moltes vegades hi havia molta gent a aquestes fotos que ja no estava amb nosaltres, no? Que era gent que havia desaparegut i que, de fet, la manera de continuar donant-los existència era parlar d'ells, contar les seues històries i que això s'anara
transmetent de generació en generació. Diuen que la memòria dura només 2 generacions, no? Doncs, mentre contem les històries, les persones que ja no hi són continuaran estant al nostre costat. I això va ser el motor. Normalment sempre partim de coses un tant dolorides que facin que després puguem navegar per la manera en què contem les històries d'una forma més divertida, no? sobre els fets. I això va ser el punt de partida. Després treballar amb Pasqual és un privilegi, perquè a part del seu talent com a escriptor, que toca tots els gèneres, que això és un prodigi, té la capacitat també d'assimilar el que, almenys quan treballa amb mi, les coses que jo li propose com a punt de partida, i després és algú molt generós, que quan treballes en col·laboració, jo estic molt acostumat a treballar en col·laboració amb gent, tant en l'escriptura com en tots els equips, en l'audiovisual, per exemple, és un treball hipercol·lectiu, en el teatre també, però en televisió encara molt més, o en el cinema. Aleshores, la generositat, el deixar-se anar, l'escoltar, el tindre paciència, fa que els processos sempre siguin molt agradables, molt plaenters, no? I molt enriquidors al mateix temps. Pues, bueno, precisament vull enllaçar un poquet en el vostre treball anterior, que va ser Presoners, que també parla de la memòria i de coses que no cal oblidar, que un poc és l'esperit d'aquest treball, i vull que ens parles un poquet també de Presoners. Presoners va ser un viatge apassionant de la mà de 6 dramaturgs i de 7 actors que ens feien recordar a través de la revelació epistolar que van mantenir molts dels presoners durant, diguem-ne, tota la dictadura, perquè l'espectacle és un viatge a través de les vivències de presoners des de l'any 39 fins al 76. Aleshores, va ser, ja t'he dit, bussejar, retrobar-nos amb un material per a empapar-nos i a partir d'ell generar una ficció basada en fets reals, no? I crec que d'alguna manera hi ha crec que és necessari, no únicament així, totes les societats han de revisitar el seu passat per a poder entendre el futur i per a intentar que el seu present, vull dir, i que en el futur no es tornen a repetir totes les bestieses, totes les desfetes que es van produir en un moment determinat, vist des d'un prisma de gent modesta, dels danys col·laterals, no? Que comporta tota guerra o tota repressió en gent molt humil que d'alguna manera va viure privats de llibertat, fins i tot molta gent va morir, va ser assassinada, fusellada, i també la repercussió en les seues famílies, no? Crec que és un espectacle que suscita el pensament, que suscita la recuperació de moltes de les històries o dels silencis que hem escoltat en les nostres famílies quan eren menuts, perquè existia una port molt arrelada, no? Per a parlar de segons què coses, no? I l'espectacle ho posa ahí per a que l'espectador faci també eixe viatge. Tinguérem la possibilitat de fer-ho, perquè això va néixer un projecte conjuntament de la Direcció General de Patrimoni, de poder fer-ho en Sant Miquel dels Reis, que durant un període ample de la seva existència va ser presó, i aleshores estar en aquells mateixos espais, no? Tocant les pedres, transitant, perquè era un espectacle itinerant que es movia per diferents estances de Sant Miquel dels Reis, doncs feia que d'alguna manera el pes de la història, l'escoltar i pensar que allà mateix, on tu estaves com a espectador, havia pogut succeir allò que s'estava contant, feia que l'espectacle agafara una major dimensió. Molt interessant, no? Que al final aquests testimonis arriben per a crear memòria. Anem a canviar un poc de terç. Parlem del 2020, el maleït 2020, perquè, bueno, Albena Teatre, ja no sols Albena Teatre, Albena Produccions, televisió, cinema. Com ha estat l'any 2020 d'Albena? Conta'ns una miqueta. Com l'heu viscut vosaltres? Doncs suposo que com totes les companyies i productores intentant sobreviure, mantenir les estructures, moltes vegades en un funcionament escàs, perquè no tenien la possibilitat de fer molts treballs. De fet, nosaltres vam estar en un procés més d'elaboració i de creació de futurs projectes que ara, en el 21,
es posen en funcionament i llevat de presoners no vam poder d'alguna manera fer que quallara cap dels projectes. No? Clar, això econòmicament, doncs imagina't el que representa per a qualsevol tipus d'estructura, que és el que els ha passat també a altres sectors. No? Doncs, mira, jo te diria, primer que res, nosaltres diguem, hem d'estar bé, hem de cuidar-nos i hem d'intentar ser molt conscients del que està passant i saber que entrem en un procés que va ser un trànsit esperant la futura recuperació. Però és molt dolorós. De fet, molta gent no va poder continuar treballant, com també passa a l'hostaleria, que molts no han tornat a obrir. Doncs moltes companyies o productores a nivell valencià i també a nivell estatal doncs han dit prou, perquè això no es pot mantindre. No? I, bueno, ha sigut com una lluita per intentar, ja et dic, estar bé, crear, pensant més en el futur, no? Però amb moltes ganes de que s'active i puguem recuperar. Clar, nosaltres, pel que fa al teatre ara, per exemple, necessitem de la possibilitat d'estar davant d'un públic, de treballar amb els companys, d'abraçar-nos, de tocar-nos per les històries que contem, vull dir. Aleshores, tot això, imagina't el que representa, vull dir, realment és una enorme dificultat per a nosaltres poder dur-ho a terme en les condicions que existien, no? I, bueno, ha hagut com una latència, s'han pogut fer algunes coses i estem un poc amb moltíssimes ganes de poder recuperar esta possibilitat de retrobar-nos amb la gent que dona sentit a la nostra vida, que són els espectadors. Precisamente esta semana se celebraba una jornada que parlava de cultura segura i bueno, pues ara realment lo complicat és també poder plenar, no, amb els aforaments, els espais, els teatres, i com ho haveu vist, quina visió tens tu, quina és la teva opinió sobre este tema al respecte, en quant als aforaments, perquè moltes vegades hem acudit al cinema, al teatre, hem vist que se complien moltíssimes mesures de seguretat, però tot i així ha hagut moltíssima restricció, o almenys és la meva percepció personal, i vull saber la teva opinió al respecte. Bueno, el teatre, i també pense que el cinema, és un espai segur i les mesures es compleixen i crec que no ha hagut així ningú cas, no?, que es pugui constatar que hagi sigut un focus de contagi. No? Crec que les mesures anaven més en el fet de congregar a la gent abans i després de la representació. Estem en un 50%. Jo espero que aviat això es pugui incrementar perquè llevat de les companyies que van a caché, quan vas a taquilla és una desfeta. Pots fer la teva feina però no t'ixen els números ni de lluny. No? I per tant això ho anem a necessitar, que tornem a tindre la possibilitat de que vinga més gent. Ara bé, crec que va costar una miqueta també perquè tots nosaltres, crec que també en un acte de responsabilitat dosifiquem la nostra activitat d'oci, no? I el que abans feies, doncs ara potser hi ha gent que ho ha reduït a la meitat també, o fins i tot hi ha gent que diu no, jo fins que no s'estabilitzi no vaig a cap tipus de convenció pública, no?, de contacte amb la gent i m'esperaré. Vull dir que això crec que tindrem un procés que serà paulatí i que probablement no sé el temps que comportarà, però arribarà. La qüestió, com sempre, és tindre la capacitat per a poder aguantar, suportar aquesta pressió, en aquest cas econòmica, i poder arribar al moment en què tant per les mesures, pels percentatges que donen accés a la gent, com per el canvi d'actitud, de mentalitat, la tranquil·litat per a poder accedir a aquests espais, doncs tornem a tindre una situació més normalitzada. Doncs, bueno, pues precisament parlem de futur. Albena ja no sols teatre, també podem comptar les numerosíssimes produccions de cinema, de televisió. Conta'ns projectes futurs que tinga Albena per a 2021. Bueno, ara estem immersos, bueno, anem a estrenar, no? I després tenim la gira de Bueno, sí, Waterloo, correcte. de l'espectacle.
en la que de moment tenim tancades moltes poblacions fins a l'estiu i després continuarà, i al mateix temps estem immersos en la fase d'escriptura d'una sèrie per a televisió, un projecte que porta gestant-se quasi 2 anys, perquè tot en aquesta època tot costa moltíssim. Portem 2 anys construint el que probablement al gener del 22 siga una realitat en emissió, una sèrie que es diu Després de tu i que és una coproducció entre Apunt i la TV3. Ara estem en fase d'escriptura, el rodatge probablement siga passat l'estiu i, ja dic, l'emissió a partir del gener. I, bueno, il·lusionats també en una sèrie de projectes que tenim cara al 22, que naixen de coses que hem escrit durant la pandèmia. Per exemple, en el meu cas, superat un poc el xoc de la situació en la que te trobaves, havies d'estar a casa i, bueno, doncs he escrit, com molts altres companys, un bon grapat d'històries que espero que en el futur siguem capaços de poder-les muntar i el públic veure. Doncs sí, bueno, això ha estat un poc la part positiva, no? Que hem tingut el temps que abans no teníem per a sentar-se, per a escriure, no? I pues, de segur que si ja abans, amb el ritme normal, traieu moltes coses, pues igual ara en 2022 el Vena ens dona moltes sorpreses, esperem que així siga. I per la nostra part, doncs, recordar-vos que, com dèiem, aquesta vesprada s'estrena Waterloo al Tama, que podeu seguir la gira fins a juny, més de 12 poblacions. Sí. Així teniu la informació. I, bueno, pues, Carles, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres en aquest primer programa Víctor. de Soncom i fins la pròxima. I tant. Molt agraïts de la vostra atenció, molt de gust de retrobar-me amb tu i si ens teniu per al que vulgueu. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, una abraçada. Doncs ja sabeu, aquesta vesprada l'estrena de Waterloo del Vena Teatre al Tama d'Aldaia. Abans de seguir amb la nostra part del programa, amb la següent entrevista, que serà Francis López, precisament directora del Tama, que estarà amb nosaltres, anem a començar a desvelar-vos doncs, qui ens va acompanyar en aquest viatge. I per això vull donar la benvinguda a Andrea. Andrea León, què tal? Hola, Víctor, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Doncs Andrea va ser qui ens va acompanyar per la comarca. Amb ella anem a visitar els teatres, els auditoris, els cinemes de la nostra comarca i per a contar-vos tot el que va donar de si. Així que amb ella començarem la setmana que ve. Andrea, ja estàs preparades algunes cosetes? Conta'ns si vols. On anem a anar la setmana que ve? Bé, jo soc Andrea, soc periodista, com bé ha avançat Víctor, i sí, ja tenim algunes cosetes preparades, com bé has dit, el dimarts anem a gravar el nostre primer reportatge a Catarroja relacionat amb la música, que va estar molt interessant, així que convide a tots a que ens seguisquen. I res, este serà el primer de molts, però ens anem a passejar per tota la comarca per a contar-vos coses relacionades amb la cultura i també vull convidar a la gent que el que vulgui contar-nos, nosaltres estarem disposats a sentir-nos per a després plasmar-ho en les pantalles. Per descomptat, ja ho sabeu, així que si voleu que anem a parlar de qualsevol exposició, de qualsevol estrena, doncs així estem, Andrea i un servidor, per a que ens ho conteu i anem allí i ens ho conteu vosaltres de primera mà. Així que, doncs, donada la benvinguda i la presentació, Andrea, moltíssimes gràcies. Ens veiem el dimarts, estarem al TAC de Catarroja, ho podeu veure en el programa del dijous. I no res, anem a seguir en la segona part de l'entrevista. Acomiadem Andrea, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres en este primer programa de Soncom i ens veiem la setmana que ve. Gràcies, Víctor. Molt bé. Doncs ara sí, anem a seguir amb la segona part del programa. Rebem ja a Francis López. Benvinguda, Francis. Hola, Víctor, ¿qué tal? Gestora tècnica de cultura de l'Ajuntament d'Aldaia, directora del Tama i, a més, també membre de la comissió executiva del Circuit Cultural Valencià. Quasi res. Benvinguda al nostre primer programa. Estem molt contents d'aquest primer programa perquè hem parlat amb Carles Alberola, un nom, històric ja del teatre valencià, de l'escena valenciana, i ara tenim ocasió de parlar amb tu, ens interessa parlar amb tu com a directora del Tama
perquè torna a la programació, teníem ganes de que torni a la programació del Tama, ara parlarem, i també parlar de cultura en general en una persona molt vinculada al món de la cultura, com hem dit, que és membre del Circuit Cultural Valencià i que precisament vas estar el dimarts en les jornades organitzades per la Generalitat, que s'anomenaven Cultura Segura, i vas participar en una de les taules redones. Voldríem que ens contares un poquet conclusions, reflexions d'aquesta jornada en concret, del dimarts, que va tindre lloc. Doncs mira, Víctor, la veritat és que fou una jornada força interessant perquè tinguérem l'oportunitat d'escoltar en una primera part la visió política del que està sent la gestió de la pandèmia i en una segona part la visió més tècnica des de la gestió cultural, que era la que personalment jo aportava, però també la visió de diferents col·lectius professionals del sector de la cultura, com era la direcció d'un festival de caràcter privat com és Usafa Escènica, que estava Jerónimo Cornelles, estava també la persona que representava el món de les llibreries, llibreters i llibreteres, la persona també que representava el món de la museística, estava el director dels museus, de la xarxa de museus de Castelló, i després estava també la persona que representava Sergio Miñana, que representava un dels col·lectius artístics dins del que és el sector de la cultura que més està patint per les seues característiques idiosincràsiques esta situació dramàtica que estem vivint, que és el sector de la música. Aleshores, clar, cadascú des de la nostra parcel·la de gestió donarem una visió del que estem vivint. Tu me dius, què destacaries? Una cosa fonamental, la necessitat que hem tingut al llarg d'aquest any, perquè anem a complir ja un any, malauradament, que estem vivint aquesta situació, hem tingut una necessitat brutal i a una velocitat rècord de readaptar-se, reinventar-se, reimaginar, reidear, gestionar formes 1001 noves i distintes per poder fer arribar la cultura al públic. Protocols de seguretat que no havíem treballat mai. Mai podíem esperar-nos que això ens arribara a ocórrer i que tinguérem que enfrontar-nos a una situació com la que s'hem tingut que enfrontar i, a més, donant resposta molt immediata a la ciutadania. La ciutadania ha necessitat de la cultura per a poder viure i sostindre aquesta situació dramàtica que estem vivint. La cultura ha salvat a milers de persones durant els dies de confinament des que el 14 de març de 2020 es va decretar el Real Decret d'alarma, l'estat d'alarma. Ha salvat, després els ha donat vida. Quan han pogut gaudir-la a través de les pantalles, els ha donat vida. Però quan han pogut gaudir-la als carrers, des dels balcons, des de les finestres o ja directament dins de les nostres sales, han tornat a recuperar aquest esperit de llibertat i aquest esperit creador i motivador que genera la cultura. Aleshores, clar, una de les primeres conclusions, tots coincidirem en que tots s'havíem reinventat les maneres de gestionar, mil i una manera. I després una altra necessitat molt important que se fica en evidència damunt la taula fou la necessitat de que això no passe. Vull dir que si la cultura ara ha estat considerada necessària i se li ha atorgat la consideració de bé essencial, doncs això no pot ser una moda. Ha de perdurar en el temps. Hem de seguir i hem d'aprofitar la conjuntura actual per a partir d'ahir no mai deixar de reivindicar el que som i el que propiciem i el que generem en la ciutadania. Aleshores, aquestes dues serien les principals. La necessitat de fer front a aquesta situació a una velocitat creuer i la necessitat també de mantenir la consideració de bé essencial que ara tenim. I això afecta a tots els nivells, fins i tot ajudes, maneres de poder potenciar el teixit del sector professional de les arts escèniques valencianes, etc. Així que la veritat és que fou molt profitosa la jornada de treball.
Molt bé, doncs s'alegrem que fora així. Precisament quan hem tingut ocasió de parlar amb Carles d'esta situació, de que malauradament moltes empreses, sobretot, que no han pogut treballar, no? Les arts escèniques, la música, Sí. no han pogut fer res durant tot aquest any. Doncs, clar, era molt complicat i li he preguntat a ell també, i precisament aquesta jornada que se deia cultura segura, que fins a quin punt, sí, em dic que la cultura era segura, però moltes vegades no, o almenys des del meu punt de vista, no s'ha deixat fer totes aquelles activitats que, per una banda se deia, és cultura segura, però per altra banda no se deixava fer precisament moltes activitats quan s'ha demostrat que sí, que podíem anar al cinema, podíem anar al teatre sense cap tipus de problema perquè precisament s'ha treballat molt en adaptar-se, en ficar tot a disposició i tot i així s'ha vist altra vegada tot paralitzat en aquesta tercera onada, que és segurament la més dura perquè era la que tal vegada menys s'esperàvem, entre cometes, i és la que no estàvem tan preparats, tot i que ja hauríem d'haver estat. Però hi ha com una contradicció, no?, entre cultura segura, però per altra banda no ha hagut una aposta ferma. Però té una explicació i no és una contradicció, Víctor. Anem a veure. Un ajuntament el que fa és gestió de proximitat. Fa política de proximitat i gestió de proximitat. Els nostres espais, tots els espais culturals valencià, des de Vinaròs a Oriola, tots els equipaments que formen part del circuit cultural valencià i els que no formen part però que són pobles més menudets i tenen sales més menudetes. Dona igual. Tots en aquesta tercera onada estàvem preparats per a seguir ofertant les activitats culturals en les nostres sales i en els nostres espais. Ara bé, des de la perspectiva municipal, l'única ferramenta que té un ajuntament per a transmetre a la ciutadania que està protegint-la, l'única és tancar els espais municipals que ell governa, que aquest ajuntament governa. Un ajuntament no pot fer una recepta. Un ajuntament, és veritat, pot mantenir l'apertura dels espais culturals, pot mantenir-los, però l'única manera que la gent entenga que si se tanquen tots els espais generals, el carrer, els toques de queda, tota aquesta censura que suposa les restriccions i les instruccions que ens han anat donant, un ajuntament l'únic que pot fer és dir jo el que tinc a la meva abast és aquells espais en els que se congreguen persones. Doncs, tot i que ho tinc preparat, tot i que no he tingut ni un brot, tot i que no he tingut ni un contagi, a la ciutadania jo li dic tanque els meus espais. És l'únic guinyo, entre cometes, i m'agradaria que se m'entenguera l'expressió, que una administració pública local pot fer-li a la ciutadania per a que entenga que l'està protegint. I això és el que ha passat. No ha passat altra cosa més que això. De fet, el TAMA tenia la programació de gener i de febrer feta i no l'arribarem a publicar. Hem ajornat 16 espectacles, Víctor, entre gener i febrer. 16 espectacles. Enguany tampoc hi ha falles, aleshores es donava la conjuntura que podíem fins i tot programar algun dissabte, algun diumenge, que habitualment en aquest període sempre tenim actes fallers, i enguany en el TAMA no ne teníem. Amb la qual cosa estava tot programat i hem hagut d'ajornar-ho. Hem hagut d'ajornar-ho perquè estem convençudes que la cultura s'ajorna, la cultura no es suspèn. La cultura el que hi ha que fer és mantenir-la, hi ha que seguir donant vida a través de la cultura, que la cultura dona molta vida. Però jo entenc que és una decisió molt difícil per a prendre des de l'estament polític, molt complicada per a gestionar des de la vessant tècnica, administrativa i de gestió d'un ajuntament i realment dramàtica per a aquelles companyies, grups de música, que els alces el telèfon i els dius mireu, estava previst que actuareu tal dia i vos tinc que traslladar de dia perquè no tinc l'espai obert. Però, vamos, que no és tan senzill com dir que no s'entén que un ajuntament pugui tancar un espai. És una decisió, me consta, molt meditada i gens fàcil
de prendre, però és l'única manera que un ajuntament té per a dir-li a la seva ciutadania vos estem cuidant. És l'única manera que tenen. Pues, no, no, sí, estic d'acord, tens raó, perquè de fet un poc el que, i precisament havia comentat de Carles, que no és tant el problema en si en les instal·lacions com en l'abans i el després, no? Que es puga donar en aquestes situacions. I bueno, tal vegada pues, és l'única manera que hem après a comportar-nos en esta pandèmia que ha sigut així, no? Diguem-nos quedeu-se a casa Sí. perquè no hem sabut tampoc anar un poquet, no? Quan ens han donat manga ampla, pues, tots hem vist que s'ha desbordat i no ha hagut d'altra manera, per desgràcia, que ha de prendre tots que aixina, que tancant tot i tornar a estar a casa. Però bueno, Pense... sí, digues. No, simplement apuntar-te. A veure, esta tercera onada és que ha sigut molt dura en el nostre territori. I pel que jo veig des del dilluns que s'ha tornat a recuperar la vida més com més d'oci, de l'esmorzaret, del típic esmorzaret valencià, de l'esmorzaret, del cafenet, de les terrasses, dels bars. Jo pense que en aquesta tercera onada hem après moltíssim. El que desitja és que no se'ns oblide. Desitge molt que no se'ns oblide. Perquè jo sí que he vist que al llarg d'aquesta setmana, quan jo he eixit a fer-me el cafenet de mitjà al matí, la gent estava correctament asseguda, la gent estava correctament separada, la gent portava la mascareta posada i se la llevava per a beure el traguer de cafè. I això diu molt a favor de la ciutadania. El govern valencià marca instruccions i marca restriccions, però la ciutadania és la responsable de complir-les. I jo crec que en aquest cas concret, aquesta tercera onada, que ens dure, perquè pense que sí que hem après. Pense que sí que hem apujat un esglaonet més en el nostre comportament. I això que en realitat jo és que soc molt positiva en el comportament del poble valencià al llarg de tota la pandèmia, perquè crec que som un exemple a seguir en comparació amb algunes altres comunitats autònomes de l'Estat. Estic d'acord. Parlem de coses positives, parlem de la programació del Tama, torna aquest cap de setmana, torna avui mateixa, com hem dit, amb l'estrena de Waterloo, i per tant doncs, ja coneguem la programació de març i abril, i si tot va bé, continuarem, i entre les iniciatives que se duen a terme, a banda de la programació habitual, vull destacar el Festival Colors, que és una iniciativa que considerem molt interessant perquè és treure l'art al carrer, accessible a tot el públic, a tot el món, amb espectacles per a totes les edats. I voldria preguntar-te això, si estem pensant ja en el Festival Colors de 2021. Sí, clar que sí, Víctor. Nosaltres és un continu. Nosaltres el nostre motor no marxa. Fins i tot estar tancades en casa, seguim. Clar que sí, clar que estem pensant en el Festival Colors i estem pensant en el cicle bonic de Nadal. I mira que estem junts encara. Anem a entrar en la primavera i ja estic parlant de l'hivern que ve. En Aldaia pensem contínuament en les activitats i en els programes culturals que podem portar a terme al llarg de tot l'any, perquè intentem que estiguen molt ben interrelacionades, intentem que hi hagi molt d'equilibri. Per una banda, per exemple, en l'oferta de les entitats musicals locals, que són una realitat molt important, o en iniciatives que ens venen, per exemple, de l'Escola Municipal de Teatre o de l'Escola Municipal de Dansa o de l'Associació Cultural Andalusa. I aleshores estem tan pendents de que aquestes parts funcionen. La programació professional escènica funciona, la programació patrimonial funciona, la programació que tenim de la línia de publicacions i d'edicions de caràcter més etnogràfic i patrimonial vaig endavant. Tot el tema de la protecció del bé artesanal que tenim, com és el palmito, artesania única en el món, i que això també seguisca endavant. La ruta urbana artística d'Aldaia, que els murals continuen emplenant i configurant urbanística i artísticament els carrers d'Aldaia. Nosaltres no parem, així que pensem en el Colors, pensem en el Bonic, pensem en el Festival Esclat, pensem en mil i una possibilitats, pensarem en el Para l'Orelleta si algun dia podem tornar a recuperar-lo. Tot, nosaltres anem en marxa, no parem, Víctor.
Molt bé, molt bé. Perquè el Pare l'Orelleta es va fer una única edició, Sí, sols se va poder fer la dues, primera, no? dues Dues. edicions. Hi hagué dos, Sí, dos edicions, sí. molt bé. Doncs, Fèrem una primera edició en l'any 19, que fou la primera, la que estrenàrem, i se feu amb tota normalitat. sí, I després farem la segona... No, en l'any 18, disculpa. 18, En sí. l'any 19 farem una segona edició, també molt completa. En esta intentarem anar a veure realment els orígens d'Aldaia dels últims 80 anys, la mescolança, també la mescla que ha hagut de persones que venien pues, de pobles de l'interior a pobles més proper al nostre, perquè està més proper de la ciutat, etc. La industrialització. Després teníem ja programada la tercera per a l'Orelleta, que fou la que, malauradament, la pandèmia l'any passat sí que se l'han portat per davant, però el que farem va ser transformar-la en els actes que vàrem programar al motiu de la commemoració del 9 d'octubre. Aleshores, no farem un tercer per a l'Orelleta, però sí que aprofitarem part de la programació que teníem prevista en l'edició de l'any 20. I ho aprofitarem i ho farem tot durant els 3 dies 6, 7 i 8 d'octubre de l'any 2020. Que la pandèmia ens dona un xicotet respiro i poguérem fer... Sí que mantingueren gran part de les activitats que teníem previstes, sí. Molt bé. No volia acabar l'entrevista sense fer menció, precisament, perquè el 9 d'octubre tu, com a representant del món cultural, vas rebre l'alta distinció de la Generalitat Valenciana i, com deies, que no siga algo puntual, que això es quede, i amb això voldria tancar l'entrevista, comentar què va significar per a tu aquest reconeixement i que personalment tu fores l'encarregada de recollir-lo. Pues, Víctor, n'hi ha una paraula que ho definís molt bé i és el que realment jo vaig sentir. Jo vaig sentir un gran honor el fet de ser la persona escollida per la Generalitat Valenciana per a replegar aquesta distinció en nom de tot el sector professional de les arts escèniques valencianes. Fou un honor, fou un privilegi. En mi se fundien tots els àmbits possibles des de les arts escèniques, no solament les primeres que pensem, de teatre, música, circ, art, sinó estàvem parlant de la cultura en general. Vull dir-te, també era una artista plàstica, també era una llibretera, també era una editora, també era una dissenyadora. Vull dir, tot allò que té a veure la cultura estaven representades en la meva persona en un acte que fou molt especial, molt emotiu, perquè la pandèmia marcava l'acte i les persones estàvem a soles, vull dir-te, no... Un moment tan bonic no el vam poder compartir amb persones de la nostra família que es pogueren acompanyar, sinó que anàvem sers individuals a replegar aquestes distincions que oportunament el govern valencià va atorgar i que jo ho he dit en més d'una ocasió i no me canse de dir-ho. I no és casualitat que s'hagin donat aquestes distincions en l'any 2020, després de tot el treball que s'ha fet en la pandèmia i tenint el govern també que ens està governant. No són distincions que se li ocorrissin a qualsevol govern i això és molt important que se dice clar també. Vull dir, que ficar a la cultura, en aquest cas concret, al mateix nivell que ens ficaren, com va ser al nivell de la sanitat, al nivell, per exemple, de la seguretat pública, al nivell dels serveis de neteja, al nivell del transport, al nivell... Que ficaren a la cultura, al nivell de l'educació, a aquest nivell és la primera vegada en la història del nostre territori que això se reconeix. I no és casualitat, jo torno a dir-ho, no és casualitat que això s'hagi reconegut ara, és fruit de tot un treball, és fruit d'una ideologia que està i que se transmet i el que tenim que fer és intentar que això no se quede solament en una idea i que no se quede solament en algo bonic, sinó que se quede realment en una realitat. Tenim que intentar que això se consolide, són bé essencial
se ho hem de creure i a partir d'ahir hem de reivindicar. No se cansem de recordar-ho, perquè ens ho han atorgat. No hem sigut el sector de la cultura el que ha dit doneu-nos seu, sinó que ens ho han atorgat. Ha sigut una decisió. Per tant, recordem-ho sempre que puguem, sempre. Doncs sí, perquè precisament, ara ja, com deies, bé, ha passat quasi un any, però en el primer confinament, que important va ser la cultura per ajudar-nos a mantenir la cordura en casa, que no estàvem gens preparats, i quan es van ajudar pues, tot el món, des de músics, el cinema, el teatre, a gaudir des de casa i a aprendre a que important és la cultura quan fa falta. Que fa falta sempre, però en aquests moments ens va vindre molt bé, no? Tindre-la al nostre abast. I d'ahir, doncs, aquest reconeixement que, bueno, pues, compartim i aleshores no queda més que ara a seguir treballant, a continuar. No ho hem deixat. Ara, pues, almenys podem compartir-ho amb el públic, no? De manera presencial, que és realment el que interessa, que tornar a veure el públic al Tama, als auditoris que bueno, pues, havien parat i anem a continuar ahí. Així que, tenim moltes ganes. Estem preparats per a aquesta nit rebre l'estrena de Waterloo, del Vena Produccions, una estrena que malauradament ha hagut d'anar ajornant-se en repetides ocasions per la situació que hem anat vivint i que, bueno, per al Daia, pues, la veritat, nosaltres supercontents de rebre el Vena en casa, que el Vena se troba com en sa casa i que tots gaudim del treball de Waterloo i del treball de Carles Alberola, que és una de les persones que estimem. En el Daia Carles se li estima un muntó. Així que disfrutem tots. Pues sí, disfrutarem el Tama amb Waterloo, amb Carles Alberola i amb tota la programació que queda per davant. Contarem ara de seguida tota la programació del Tama, de la resta de programació cultural de la nostra comarca. I, Francis, s'acomiadem ja. Moltíssimes gràcies per haver estat al nostre primer programa i de segur que tenim ocasió de parlar en el futur. Molt bé, quan vulgueu. Moltíssimes gràcies a vosaltres també per la tasca molt important que feu de difusió. És imprescindible la difusió i arribar a totes les persones perquè sàpiguen l'oferta que tenen i que està al seu abast. Correcte. Nosaltres encantats de poder-ho contar. Molt bé, Víctor. Gràcies, bon dia. Doncs fins així el primer programa de Soncom. Nosaltres tornarem dijous que ve amb més reportatges, amb més entrevistes. Ja sabeu que... Perdóname usted, un momento. Manuel. Sí, Manuel. Yo quiero decir algo también, hombre. Claro que sí, Manuel, se me había olvidado. Cuéntanos, Manuel. Ahora vos conté. Dime, Manuel. Pues vamos, me gustaría de ir a visitar días así de la zona y esto, porque a mí es que me gusta mucho de leer, ¿sabes? Claro que sí. I Manuel i jo hem fet un pacte, veritat, Manuel, i ell va visitar cada setmana, va visitar una llibreria de la comarca de l'Horta Sud, dels nostres pobles, de les nostres ciutats. I amb els llibres i llibreres ens van a recomanar llibres per a que puguem llegir i puguem disfrutar també així al nostre programa. ¿Sí o no, Manuel? Això mateix. ¿Ves? Como ya se me da bien el valenciano y todo, ¿eh? Molt bé, veus? Ja va. Poquet a poquet anirem introduint a Manuel en el valencià i en llibres també, en valencià, per descomptat. Així que, Manuel, se vem el dijous que ve. Claro que sí, home. Molt bé. Pues fins al dijous, Manuel. Fins al dijous. Doncs, és de veres, allí estava Manuel. Pues també estarà Andrea, estarà Manuel. I alguna sorpresa més. Segur que molt prompte vos durem més novetats a Soncom, així que dijous que ve ens veiem així altra vegada. Adeu.